soc verificador, director de funcions de Consorci de Patrimoni de Sitges, que com sabeu és la institució pública que gestiona l'obertura i el funcionament de la Fundació Stenfi, que és un conveni que tenim a tres bandes, entre l'Ajuntament de Sitges, el Consorci de Patrimoni de Sitges, i en Pere Stenfi, l'artista que ha invertit els seus diners personals en ampliar aquesta fundació de 300 a 800 metres quadrats, que és triplicar gairebé la superfície, fent així doncs, un regal, entenc, a la societat, una forma d'abergetisme, de voler fer treballar els teus diners en favor del bé col·lectiu, que crec que tots plegats li hem d'agrair molt i molt profundament. Això no és habitual, ho és poc. La burgesia que finançava l'art a Catalunya ja no existeix, pràcticament ja no hi ha ningú que vulgui llençar diners en art, llençar entre moltes cometes. I tenim en Ben Stenfli, que és un artista de recorregut internacional, representant d'un moviment artístic molt determinat, però també molt interessant, que agafa i a Sitges ens fa aquest regal meravellós de tenir una fundació d'art contemporani de primer nivell que podem tornar a obrir al públic ara amb el triple de superfície del que teníem abans. Per això jo que no tinc gran cosa a dir sobre el tema, i a més fa pocs dies que estic al càrrec i tampoc he pogut, diguem-ne, influir gaire en el que s'ha fet o deixat de fer fins ara, volia manifestar aquest agraïment tant a nivell personal com a nivell col·lectiu amb Pere Stenfli i el que representa per Sitges la seva obra.